Bon dia, president Mas. Vostè s'ha compromès enguany a no fer més retallades de la despesa pública. Per complir la seva promesa, vostè ha d'assolir durant aquest any 3.000 milions d'euros, que són els 2.318 que contemplen els pressupostos, més el desbordament del dèficit de l'any passat. Aquests dies hem sabut, gràcies a un mitjà de comunicació i a la resposta que vostès els van donar, que en l'epígraf de venda de patrimoni, fins al moment, és a dir, en mig any, vostès han obtingut uns modestos 65 milions d'euros del total dels 864 milions previstos. Per això, president Mas, li pregunto, seria tan amable d'explicar en seu parlamentària què farà quan, com sembla, es constati que no serà capaç d'obtenir la totalitat dels 3.000 milions d'euros d'ingressos extraordinaris? Per respondre, té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Lucena, els 3.000 no sé d'on els treu. Són 2.300 els que figuren en el pressupost. D'aquests 2.300, que són els que figuren en el pressupost, la resta no pressuposi que no es complirà el pressupost. És possible que sí que es compleixi. Estem fent el màxim d'esforç possible perquè es compleixi. Ja sé que vostès són experts en que es faci un pressupost i després no es compleixi, però els altres intentem fer-ho seriosament, tot això. Aleshores, simplement això, d'aquests 2.300, una part significativa es farà amb aquesta operació que vostè avui ha escoltat aquí, com hi ha hagut diverses preguntes, amb el tema de l'aigua, amb l'àrea metropolitana de Barcelona, que per aquesta sola operació hi ha una part molt significativa d'aquests 2.300 milions d'euros. Per repreguntar, té la paraula l'il·lustre senyor diputat. Gràcies, presidenta. President, demani-li al conseller Mas-Colell que li recordi que a part dels 2.300 milions ha de sumar el desviament del dèficit de l'any passat, que són 700 milions de despesa addicional, si vol complir. Però, bueno, això, si vol, li explico després. Ja veig que no m'ha respost el que li deia. Jo li diré quina és l'única alternativa que vostè té, o les tres alternatives que vostè té per completar els ingressos. Pagar tard als proveïdors, fer més retallades i, si aquesta no li val, doncs el que farà és seguir inflant la muntanya de deute, que després li parlaré d'això. I espero que al segon torn de resposta m'expliqui quina combinació concreta d'aquestes tres alternatives vostè escollirà. Vostè, president, sempre ha presumit de ser un gestor eficient. El que passa és que quan un mira la seva etapa com a president no hi ha un sol element que confirmi la bona opinió que vostè té de si mateix. I jo recordo com vostè ha etzibat permanentment als presidents Maragall i Montilla el seu suposat descontrol en la despesa pública. Però la realitat és, i ho diré molt clar, que vostè en 4 anys ha fet més deute públic que els governs dels presidents Maragall i Montilla en 7. Ho repetiré, 25.000 milions d'euros de 2011 a 2014. Més deute públic que els 7 anys dels governs d'Entesa. Vaig llegir fa poc que la política necessita il·lusió, però no il·lusionistes. I en matèria pressupostària, em temo, president Mas, que vostè passarà a la història com un il·lusionista que a l'hora de la veritat ha esdevingut el mecanisme de producció de deute públic més formidable de la història contemporània de Catalunya. Gràcies.